Núvols menys compactes, però encara són probables algunes precipitacions que s'esperen més bé prop de la costa i de manera encara més persistent a punts de la meitat sud de la província de València i de la meitat nord de la d'Alacant. Les precipitacions poden encara anar acompanyades de fang. Al llarg del dia s'aniran obrint clarianes i el sol es deixarà veure especialment a la meitat nord de la Comunitat Valenciana. Per l'interior nord de la província de Castelló es formaran per la vesprada alguns núvols d'evolució diürna. Temperatures mínimes un poc més baixes, mentre que les màximes es quedaran pràcticament igual o pujaran un poc. Vents fluixos o moderats del nord-est. De cara a la vesprada el vent serà més fluix i tendirà a ser de llevant.